Hola, veus, l'associació ProGat ha iniciat una campanya de recollida de signatures per tal de salvar la vida als gats que viuen a l'interior de l'antic edifici de Magisteri abans que aquest sigui enderrocat. En només 4 dies, més de 10.000 persones ja han signat la petició a través del web change.org. Des de ProGat asseguren que a l'interior d'aquest edifici hi viu una colònia de més de 20 gats que durant molts anys han estat vivint en unes condicions de vida deplorables, envoltats d'escombraries, rates i alimentats pels veïns de la zona. Des de ProGat també critiquen que l'Ajuntament i la Generalitat han tingut molts anys per tal de desallotjar aquests animals i que ara el que volen fer és sepultar-los davant el desconeixement de la ciutadania. Per tant, des de l'associació ProGat el que reclamen és que es duguin a terme les mesures pertinents per tal d'evacuar sans i estalvis a aquests animals abans que l'enderroc es faci efectiu el pròxim 15 de setembre. L'antic edifici de Magisteri porta 2 dècades abandonat per uns problemes de luminosi que es van detectar a les bigues durant unes obres. Hem de dir que ara, un cop efectiu l'enderroc, es preveu que el solar d'uns 5.000 metres quadrats es destini a zona d'aparcament.